Bona tarda. Doncs aquí avui estem per presentar el llibre Mort i misteri a Cabrils, cròniques del jutjat de Pau i la policia local, del qual són autors el Joaquim Forcada, jutge de Pau de Cabrils, i la Marta Cotolí, policia local. Pensem que aquesta obra és una obra molt interessant, molt original sobretot, perquè ningú que se sàpiga els últims temps s'havia atrevit a fer un llibre d'aquesta magnitud. El vam descobrir fa pocs dies, tot i que fa temps que està publicat, i ens va sorprendre gratament, i per això els hem convidat a parlar amb nosaltres i que ens expliquin com ha nascut aquest llibre i també el que s'explica. Bona tarda. Bona tarda. Joaquim, bona tarda, Marta. Bona tarda. I bé, la primera pregunta de rigor és com neix, no?, la idea de fer un llibre de morts i de misteri també, que ja ens expliqueu també com va. Jo faré una mica la introducció. La Marta va venir a Cabrils de policia local i llavors hi van haver-hi les eleccions de fa 2 anys i llavors ella em va custodiar a Barcelona a portar els sobres de les eleccions. És clar, pel camí a Barcelona i tornar, doncs, ens vam conèixer, vam enraonar. Va arribar, com que això era el maig, ella va plegar de policia de Cabrils, se li havia acabat el temps, i llavors es va entrar de guarda i jurat a la fira gastronòmica. I jo passejant per allà amb el meu, dic, ui, què fas aquí? Bueno, allò, van començar a parlar. I llavors li vaig dir, com que jo ja he fet altres llibres, li vaig dir, sempre penso i dic, demà li regalaré un llibre, l'últim que havia fet, i el vaig regalar. Bé, com que la fira dura 3 o 4 dies, el dia següent em porto un llibre i diu, mira, jo també te'n regalo. La meva sorpresa és que l'obro i les fulles en blanc. Dic, i què faig? Diu, escriu el que vulguis. I llavors se'm va ocórrer això, que són els anys que jo, siguent jutge, no venia a Mataró, el jutjat de guàrdia no venia a Mataró, i anàvem nosaltres a fer els aixecaments. I aquest llibre explica la història de totes aquestes morts violentes d'aquests anys. Anirem aprofundint, Joaquim. Marta, i aquesta vocació literària teva ja venia d'abans? Ha sigut de cop? No sé, no? Vull dir, ve una mica d'enrere. De fet, el tema de l'escriptura és una cosa que sempre m'ha agradat molt. Tenia afició a fer els jocs florals, que havia guanyat algun joc, alguns premis d'aquests quan era més joveneta. M'agrada molt la música, toco la guitarra i escric cançons. L'escriure ha sigut sempre una via de sortida, un esbarjo que tinc jo, que m'agrada molt. I el dia que vam parlar amb en Joaquim, jo sempre havia pensat en escriure un llibre, sempre deia que escriuria un llibre de la història de la meva família, que també l'he fet, i aquella nit parlant amb en Joaquim, és que jo escric llibres, i ja vam tenir una conversa en comú, no? I aquí va sortir la història. No li vaig voler fer... El vaig apretar una mica, vaig pensar d'aquest caire segur que no deu tenir cap tipus de llibre, i ell em va engrescant a mi, i amb una cosa que semblava una cosa molt simple, que era fer un esbós de 4 coses, es va convertir en una novel·la. El procés de treball que heu fet, per posar-vos en contacte... Sí. Tu penses l'estructura... Bueno, tu escrius i ell, diguem... Jo tots els llibres els he tingut al cap abans de fer-los. El que passa que quan arribo aquí jo només sé escriure una pàgina. Cadascú sap el que sap, ella sap fer un llibre, però jo tinc la idea. Llavors ens trobàvem al jutjat i jo li anava explicant i ella anava escrivint. I així tots els llibres, com el de l'Emília i la Mola i el de la Mar, també, doncs tots aquests, jo els hi anava explicant tota la història i llavors ells escrivien. I això és el que vam fer. Quant de temps vau estar més o menys amb l'elaboració del llibre? Jo vaig trigar 1 any i poc amb acabar-lo. De fet, la primera vegada que va sortir el projecte, diguéssim, del llibre, a l'estar jo treballant de policia el dia que li vaig donar el llibre en blanc, a la fira gastronòmica, jo li vaig suggerir el tema, com que jo el ser també policia és una cosa que penso, doncs podré posar una mica de la part meva. I vam quedar d'acord que no parlaríem de les persones, de les víctimes ni familiars que van patir aquests casos, per preservar el que és el tema de la identitat de les persones i no ferir la sensibilitat. I aleshores en Joaquim em va dir, mira, farem una cosa. Vam partir amb un bosset que ell va escriure en mà, d'unes 10 fulls, per davant i per darrere, no, Joaquim? I va dir, doncs, per exemple, mira, tu explica'm 10 casos
que tu hagis fet més o menys i jo ja m'inventaré la història. No posarem ni persones reals ni res. Llavors en Joaquim un dia em va portar uns fulls en blanc i arrel d'allò jo vaig començar a crear. Vaig inventar la meva part artística i la meva imaginació, doncs em vaig començar a inventar una història que no tingui res a veure amb el fet real. Sí que el fet real era el mateix, la fita d'aquest llibre és un llibre doncs, que parla sempre de la mort, però ho vaig revestir. Els llocs on havia passat, els personatges, les famílies d'on venien, perquè la gent del poble llegint no identifiqués directament, són els fulanitos, no? Però el fet, diguem, sí que El fet sí. encara en parlarem. No, les històries són verídiques totes. Són fets reals. Modificades. Modificats, I llavors sí. els dos guàrdies, esclar, jo estava parlant de 30 i pico d'anys, vull dir, la memòria tampoc no et queda massa. I llavors els vaig cridar, dic, no, perdó, els vaig cridar perquè ens fessin el pròleg. I quan ho van veure, llavors van llegir-ho i diu, oh, és que aquí això no és així, era així, dic, voleu intervenir-hi? M'entens? I llavors ell va intervenir, i llavors va ser com vam afegir, perquè aquí hi ha el naixement de la policia local de Cabrils. Des del primer guàrdia vam anar fent amb ells per fer el llibre, perquè, esclar, les històries donen les pàgines que donen. I llavors ella va anar lligant-ho amb ells dos, van anar parlant, i ha sortit el llibre així. Abans d'entrar en els casos, que ara entrarem, però primer, a més vau fer una ruta literària, que és com jo vaig arribar a descobrir. Hi ha hagut una ruta literària en el municipi. Sí. Com va anar aquesta ruta? No? Perquè... Aquesta ruta la va promocionar per la Festa Major la Societat La Concòrdia, la Junta. Em van cridar un dia i em diuen, volem parlar amb tu. Dic, bueno, què voleu? Diu, home, ja que és la Festa Major, diu, ens agradaria fer aquesta ruta i anar en els llocs que ha passat això. Dic, home, hi ha llocs que s'hi pot anar-hi, hi ha llocs que no, perquè n'hi ha un que és a darrere la moto metal·lúrgica, no anirem a peu. L'altre és el Sant Crist tocant a Cabrera, la part de sota la creu. I llavors el de la carretera, que era davant de l'Irta, van fer com un simulacro allà a la vela, a l'entrada del poble. Hasta van pintar uns morts, bueno, vam fer una mica, i vam dir, això no va passar aquí, va passar allà, però la història és aquesta. I llavors en Manel, ell ho llegia, explicava la història, no del llibre, però ho arreglava. I una vegada així, doncs la gent podia fer les preguntes que volguessin, i vam anar així. Si aquí també n'hi ha un, que és un que es va suïcidar al pati de casa. Va morir als meus peus. Això deu fer uns 40 anys, perquè el meu fill tenia 11 o 12 anys, en té 50. Ara entrarem doncs, en els crims, o en les, bueno, més que crims, en les morts i... No, hi ha crims, També hi ha crims. Una mica comencem a explicar alguns dels casos, en sobre, si voleu. Sí, no. Dels que tingueu, deies aquest el suïcidi, però... Sí, jo el que em va fer més, perquè, esclar, és el que va ser el primer, que va ser el de l'accident de la carretera, que van morir 2 nois. Precisament aquests nois, després es va saber que eren de Logroño i que venien aquí per veure el Mart, però van morir a la nit. No el van veure. I llavors jo portava, mira, si jo vaig entrar al març, això era per Sant Joan. I portava 3 mesos, era un principi, em van venir a buscar a les 5 del matí, una cosa dantesca. Vull dir, se'm posa la pell de gallina. Després de l'accident, un dels va sortir volant a la riera i no el trobàvem. Bueno, vam trobar tot. Però l'anècdota, esclar, en aquella època només hi havia el Busca. Hi havia mòbils, no hi havia res. A Mataró ni ho busquessis a les 5 del matí que em vinguessin. I llavors hi havia els guàrdies, dic, aquí jo no aixeco els cadàvers si no hi ha un metge que certifiqui la mort. Jo no soc metge, soc el jutge i tinc una empresa de construcció, punto. I llavors, pensant, a la vora d'allà hi havia una doctora i vaig dir, vés-la a buscar, perquè jo puc autoritzar a que sigui el forense. Jo en aquell moment puc autoritzar a tothom tot el que jo penso que sigui per bé. Em ve embarassada de 9 mesos. Se'ns ajupen allà perquè, esclar, eren a terra,
la feinada I aixecar... trencar aigües. No. Anava a dir que ja seria... Ja vaig dir que era així, però al final acabàvem com rient. Vull dir, hi havia el cas, però és que, esclar, veies aquella dona amb la panxa, en allà va certificar, bueno, i se'ls van emportar cap a Mataró, els bombers, tothom va netejar, i aquest és el cas d'aquest és el fet de que aquells nanos no van veure el mar I van morir i que la doctora estava embarassada de 9 mesos. I dius, hosti, però esclar, és que no... Entenc que va ser un accident, eh? Sí, van xocar frente per frente. Ah, clar, vale. I els de l'altre cotxe era un noi que encara és viu, que amb ell jo el conec i potser n'hem parlat una o dues vegades. Totes aquestes coses amb els que ha passat, no. Jo no pregunto si ells no m'ho demanen. I aquest, doncs no n'hem parlat perquè ens coneixem, però no, molt poc, el que va passar no ho sé. I assassinats, que en tenim algun també, suposo. Sí, assassinats n'hi va haver-hi un. El que van fer aquesta setmana passada a Barcelona, ho van fer-ho a Cabrils, a darrere la Mútua. Van agafar amb un, el van ajuntar allà a terra, i li van descarregar tot el carregador a l'esquena. I llavors, quan hi vam anar-hi, el van arrossegar amb un marge i nosaltres buscant vam trobar tots els... Però es va acabar aclarint això? O va quedar... Sí. Va acabar aclarint, diguem... Eren dos, devia ser per drogues, un fill d'un capità i un brasiler. Dos. Però el van portar allà i el van executar, perquè es veia clar, perquè a les entrades de les bales es veia que era de dalt a avall, i llavors el problema, que era pel novembre, això, i ara a les 6 de la tarda i ara fosc, era com el terme, d'on era? d'Òrrius o de Cabrils? Perquè a la part de dalt cap a la Mútua... Sí, a darrere es fa el terme. Sí. I llavors vam començar, ja eren les 7 o les 8, a la científica no pujava, i llavors es vam deduir que era Òrrius. I els hi vaig dir has d'avisar que vinguin els d'Òrrius, va arribar la científica, jo els hi vaig explicar tot com estava, dic jo me'n vaig en retiro perquè això no és el meu terme, i pujar perquè la meva policia m'ho ha demanat. Dic, però heu d'anar d'allà i vosaltres... Després, entre els policies es va saber això, qui eren aquesta gent. Però va ser un disparo per l'esquena. 5 bales. Déu-n'hi-do, sí. Vinga, anem algun cas més? No us els faré explicar tots, si no compraran el llibre. Però vull dir, algun altre, un o dos casos més, un parell de casos més i ja canviarem de temes. Explicaré el de casa. Resulta que era l'11 de maig, perquè és el meu cumpleaños. Mira, jo soc del 8. Doncs jo de l'11 de maig. I era en època d'eleccions. I llavors hi havia un que es presentava, que va fer un mitin i va atacar molt amb una parella. I els mitins eren al migdia. I va haver una mica de discussió i aquí es va acabar. Aquest home era argelí, de l'oasi argelina d'en Benvela. I vivia a Cabrils. Estava molt relacionat amb la Guàrdia Civil i portava armes com porta un paquet de tabaco. Gens. I al vespre, la seva parella, amb la meva dona, feia en societat amb una empresa. I el despatx era a casa, a baix, el despatx a baix. I al vespre va anar a l'hotel de Cabrils i amb un, bevia molt, amb un li va posar la pistola al pit. Però, com a broma, com el que sigui. I jo li deia, a casa no vull armes. Tu vine amb la teva parella, fa negoci amb la meva dona, però les armes al cotxe. No les suporto, ni un ganivet. I jo estava a dalt i ara a les 11 estava mig allò dormiscat i el meu fill em diu, papa, perquè li dèiem amb pistoles. No, tenia un bon motiu, Sí, tenia un bon motiu. Diu, papa, et surto a la terrassa. No hi havia la llum que hi ha ara i el veig a terra. Que et porto una borratxera, fumaré una galleda d'aigua a sobre i se l'emporti. Com baixo baix, veig al voltant del cap una bassa així. Hòstia, què ha fotut?
la meva dona i l'altre cridant com a ximples. Una altra cosa, amb la meva dona no n'hem parlat mai, perquè ell ho va veure, estava a 4 metres. I llavors veig la policia que puja, els crido, venen, dic, un metge que diu, et portem la doctora en el cotxe. Dic, doncs que vingui. I es va ajupir, i al moment que es va ajupir en els meus peus, va fer un parell de gassos i se'm va morir als peus. Déu-n'hi-do. I ara arreglem-ho això. Era a casa. Clar. I jo vaig dir, jo no el toco. Jo no clar, dono perquè l'ordre. fan És a crit. casa perquè em poden dir... Que clar, que em encara poden que dir... alguna cosa acá t'ho poden buscar. Llavors tornem a lo mateix. El busca a les 12 de la nit qui troba a Mataró. Van venir i se'n van fer càrrec ells i ja està, vull dir, però vull dir, és perquè... I llavors en els diaris encara hi ha, si es busqués a Hemeroteca, i la meva dona era regidora, a la casa del jutge i la regidora s'ha suïcidat un. Déu-n'hi-do. Sí. Però, bueno, aquest és una anècdota de... I podem parlar d'un últim cas? O, Marta, algun que no hagi dit ell que tu... Tu explica'n un. Vinga, va, explica'n un. Jo haig de dir que jo he disfrutat moltíssim i gaudit molt el que creant històries, inventant les històries de cada un dels fets. No? Com deia en Joaquim abans, ara vaig a puntualitzar un parell de coses. Quan vam fer el primer esbós d'aquelles 20 pàgines que et deia al principi, vam quedar en Joaquim i va dir, doncs mira, arreglem una mica així, es va dir, li semblava bé, i vaig començar a crear història. I li vaig dir, doncs, al veure ell, el primer dia que vam quedar, jo li vaig portar com de 20 fulls i vaig portar 100 de cop i volta, em va dir, què has fet? On t'ho has tret tot això? Dic, i va començar a llegir, com m'agrada. Dic, escolta, i si contactéssim amb algun policia que hagués participat en casos reals per jo poder donar més detall dels fets, no? I llavors vam quedar amb el Manel i amb el Pablo i anàvem quedant cada 2 per 3 per bufar una mica més els fets. I a partir d'aquí jo em creava la meva història, no? I la que vaig disfrutar més, diguéssim... De fet, he gaudit amb totes, no creant el que és tota la història en si, però amb la que m'he sentit més identificada no, més dura, més cruel per a mi ha sigut la dona del castell. Va ser la dona del castell. Sí que amb les altres, totes, diguéssim, hi ha hagut en el llibre, dels 10 capítols, n'hi ha 2 assassinats, que és la dona del castell, que no s'ha trobat mai. Que no s'ha trobat mai, i l'Argeli. La dona del castell, jo aquí m'invento una història de la persona que era una noia d'uns 40 i pico d'anys, que era soltera, vivia amb els pares, treballava pel poble. No, aquesta és la farmacèutica. Sí. Aquesta és una altra. Doncs era una noia que passejava pel poble, pel castell, vivia en un costat del poble. I aquell dia va anar, com sempre, a la mateixa hora que ella feia, a passejar el gos. I els pares patint, escolta, no ha arribat, que estem patint, i això, doncs ella van anar a avisar la policia i van dir, escolta, mira que la nostra filla fa tantes hores que ha sortit amb el gos, és molt, molt constant amb els horaris i no ha tornat i estem patint. I total, que van dir que ella passejava sempre el gos per la zona del castell. El castell és una zona molt emblemàtica de Cabrils, que ara ja està encara més abandonada que fa tants anys, no? Com va passar els fets, i és un castell que en aquell moment també estava força abandonat, no? I era com així, com molt tenebrós, un lloc que els nens s'amagaven o a vegades hi havia coses fosques que passaven per allà dintre, no? Potser algun contraban o alguna gent beguda o algun vagabund dormint per allà o això. I total, que amb l'ajut de la policia van anar cap a direcció cap al castell, el gos es va avançar i va reconèixer. Es va començar a bordar, i allà enmig del castell van trobar a la noia amb el cap obert amb 2, com una síndria. Sí. O un cop de pedra o una destral. Segurament hauria ser. Però no un trau. No, tallat. El crani obert així. Com una síndria. Déu-n'hi-do. I es va investigar, clar, un fet d'aquests, una cosa és que sigui alguna baralla, algun tipus de baralla, que pugui haver algun tipus d'agressió que no sigui tan gràfica com o tan macabra com la que va passar, no? I aquesta és la que a mi més, perquè després de les investigacions aquí es va afegir la Policia Nacional després quan va passar tots els fets, perquè era un tema que abarcava més magnitud, i mai van saber qui va ser. De més o menys 15 anys parleu? Això és que la història aquesta... Els 80 jo era jutge substitut. I el titular era als voltants de Nadal, i el titular al vespre el van anar a buscar. Quan la van trobar ja a les 10 o a les 11, i era l'hivern, el van anar a buscar. Era un home gran, es veu que no es va tapar massa bé, va estar tota la nit allà,
i llavors a cap de 3 mesos es va morir. I jo ja vaig entrar. I deduïm que li va venir del fred i del que havia passat en allà. Però jo era el jutge substitut, era ell. Però arrenquem des que jo començo. I per què començo? Per aquesta mort que ell ara ha explicat. Que de fet és la primera mort del llibre, no? És la primera mort del també, llibre. Perquè el que també volíem fer en un principi era treballar correlativament una mica amb la trajectòria d'en Joaquim, no? Perquè quan va sortir la idea, jo li vaig preguntar, i quant temps fa que tu estaves treballant? No? I arrel de... va començar cap als 85, va ser la... Sí, 85. El 85 és el primer 85 va ser la mort d'aquest. Però jo n'era ja des del 82 o Però era 3 o 4 substitut, anys, ja era encara. jutge substitut. I arrel de, vam dir, bueno, doncs, com a punt de partida, comencem la trajectòria d'en Joaquim, vinculat des que ell oficialment, menys el primer cas, ja era jutge de Cabrils, fins que van decretar fer l'últim, ja no s'acceptaven més, diguéssim, més morts, no? I llavors ja ho portava la policia judicial. I vam dir doncs, que aquest sigui el primer, punt de sortida, i aquí doncs els altres que van anar a seguir, que hi ha 2 o 3 morts naturals, va haver un suïcidi, que aquest també és un que em va agradar molt, el del suïcidi de Viles, em va agradar. Bueno, que entenem, és un sentit de... Amb l'aspecte, doncs, en narració. sí, perquè te'ls fas molt teus, no? Sí. La història que crees, que era un veí de Vilassar de Dalt, de Vilassar de Mar, que es va suïcidar, es va penjar a Cabrera. Heu hagut d'agafar una distància, clar, és que si no, no podríeu ni... A distància amb els fets, vull dir, s'ha d'agafar distància. Jo, de fet, vaig fer una ruta en el seu moment, doncs, per jo conèixer i posicionar-me, diguéssim, en el lloc dels fets, entre l'ajuda les pinzellades que em donaven els policies que van actuar, més el lloc dels fets, més el que m'explicava en Joaquim, doncs jo em vaig crear una escena. No? A part d'inventar-me doncs, una trama familiar doncs, inexistent, que no era la verídica real, per no vincular-los amb els... Perquè la gent que sap aquestes històries, encara que ella ho hagi disfressat, si ho llegeix, sap allà on te va passar. És a dir, la gent del poble... Sap allà on te va passar. Com us ha fet comentaris o com us ha reaccionat? Home, meravellós, es ven, Sí. tothom el vol. Ara mateix li vaig trucar l'altre dia que resulta que m'ha vingut un director de cine i l'està llegint, a veure si caça alguna cosa. una pel·lícula i tot, sí. Però jo no em faig il·lusions. Bueno. Jo saps quina és quan explico els llibres, el moment que el presento, per mi ja s'ha acabat aquest llibre. La meva il·lusió és deixar aquests llibres per la gent de Cabrils d'aquí uns anys, que sabran això. Ara n'hem fet un amb en Jaume Tolrà. El tèxtil. El tèxtil. Sí, que me n'han parlat també. Aquest el vam inaugurar, el vam presentar la Vigília de Sant Jordi. Era el tèxtil de Cabrils, eh? També es ven molt. I ara, a partir del setembre, en comencem un altre, amb en Samon de Vilassar de Dalt. Sí, que amb Samon, que era historiador, que havia sigut alcalde. Sí. Doncs, fem un grup i farem un altre llibre. Doncs mira, però jo, al moment que el presento, me n'olvido del llibre. No me n'olvido, em sento orgullós, però jo no pretenc ni guanyar diners ni res. Aquell llibre, els beneficis, saps on van? Amb una ONG de càncer del Vall d'Hebron. No vull guanyar, ja ell ho sap. Càncer de colon, no vull guanyar, jo els hi dono un bé, que són 300, 500, 1.000 euros. M'és igual. Si això serveix per fer així i salvar o curar o mig curar una persona, jo ja sóc feliç. On es pot comprar el llibre? A Cabrils? A l'Estanc de Cabrils. I a Vilassar de Mar, a la Illa de Paper. Perfecte. Sota el Frankfurt de les Monges. Molt bé. A la Illa de Paper el venen. Suposo que quan el divulguem, segur que algú ho I descobrirà gràcies a aquesta conversa, per això ho fem. Sí, no, i tant. I ara tinc que anar... Perdó. Tinc que anar a Pitsalat, que n'haig de fer més perquè m'he quedat sense. Déu-n'hi-do. Faig 25, 30, perquè clar, no vull fer-ne 200. No, clar. Perquè jo molts, mira, és com a tu, te'l regalo. Ve una altra persona, te'l regalo. Jo no... Ara em ve això que has plantejat tu, a propòsit, per preguntar-te els altres llibres, però farem una visió ràpida, vull dir, el de São Paulo... Era el de... No, Cabrils, Barcelona, São Paulo. Bueno, acabava perquè el títol és llarg. Que era el primer. Història d'unes persones, també. D'una parella que els coneixien a l'any 45, eren promesos. Ell se'n va anar a Amèrica, en aquella època es tenia que espavilar-se. Ell es va quedar aquí, però no... Va venir ell, però ho van deixar córrer.
I llavors ell es va casar a Amèrica, va tenir fills, nets, va quedar viudo, ve a Barcelona, i diu, oi, vaig a mirar perquè la seva parella era d'Horta. Diu, aniré a Horta a veure com està després de 50 anys. I bueno, arriben allà, s'ho miren, encara hi havia el banc on te festejaven, i surt una dona gran i diu, que ets en Jaume, tu? I ell diu, sí. Entra dintre i li diu, vine, sisplau, te posa't al telèfon. Va trucar a la parella. Es van parlar, l'endemà es van veure, i llavors ell té família a Cabrils. És clar, a Barcelona per casar-se trigaven 8 o 9 mesos. I em ve un nebot i em diu, escolta, no els casaries? Dic, home, i tant, no? Quin dia voleu? Tal dia. I així ens vaig conèixer la història. Llavors, el mateix que ella, amb l'Emília. Amb l'Emília, que em sembla que li vas fer l'entrevista, tu. Sí, no, i tant. Sí. Li vas fer l'entrevista, i allà la vaig conèixer i va fer aquell llibre. Llavors es vaig fer anècdotes que m'he trobat en els casaments. Aquest amb la Mar, potser. Amb la Mar. Sí. Llavors el tercer és el teu. I n'hem fet un altre. Llavors, sí, n'he fet un però molt curtet, però aquest no es ven, aquest regala, que és agraïment a tots els treballadors que he tingut al jutjat. Històries fetes amb carinyo. Del cor, de dir, aquesta persona ha sigut així, i llavors els regalo un llibre. Vam fer un estudi, vam mirar des del moment que ell va començar a treballar. Des de tot, secretaris, administratius. Un recull de tots els treballadors que ell ha tingut. I de tots aquests. Vam fer un agraïment a cadascun d'ells. A cada un d'ells. Perquè, comentaven que són més de 40 anys de jutge de pau, que ja deu ser el rècord. Jo tinc dubtes, perquè aquí, a veure, ja saps que a Cabrera teníem el Pere Rodríguez, que va ser tota una institució, també va ser molts anys, però en Pau descansi. Però ara amb més de 40 anys, Déu-n'hi-do, ja... No n'hi ha gaires, No, per això no... I a mi em queden 2 anys. Com que et queden? Què vols dir? Perquè nosaltres tenim un recorregut de 4 anys. Ens elegeixen per 4 anys. Per tornar a ser o no... Llavors, quan jo vaig sortir, li vaig dir a l'alcaldessa, és l'últim. Tinc 81 anys, ara, tenia 79, dic, me n'aniré amb 83, 84. Dic... No, ja, és un tema personal de dir... Dic, i segona, si em trobo bé, bé. El moment que ho saben tots els treballadors del jutjat, ho sap tothom, que algú vegi que el meu cap comença, que m'ho diguin i plego automàticament. Perquè jo m'he trobat amb jutges que allò que se'n diu, se'ls ha anat al cap, no volen plegar, i un dia va venir el de Premià de Dalt, va venir les filles, i em van dir, Joaquim, és que ni el capellà ni l'arcà no vol plegar. Dic, que vingui. I a cap de mitja hora estava baix, dic, puja, feu-li el document demà al jutjat que plega. El vaig convèncer. I el de Canet també. I no vull arribar a això. Aquest de Premià de Dalt vam fer una trobada de jutges a Òrrio, a sopar, al vespre. Tots dèiem que no s'escapi Bagilem. Se'ns va escapar a les fosques per buscar el susto aquell i vaig dir que no. Ja tens un jutge auxiliar, entenc, ja? Sí, sempre. Perquè és el mecanisme, no? Sí, és una noia. I com et va venir aquesta vocació? Perquè això és una vocació, evidentment, vull dir, ser jutge de pau, queda claríssim, Mira, sempre m'ha agradat i t'explicaré una anècdota. Hi havia un jutge, no l'anterior meu, l'altre, jo era un nano petit, era en Josep Maria, i sempre que el trobava pel carrer li deia, bon dia, senyor jutge, però em sortia així. I quan jo vaig ser jutge, ell em veia i em deia, bon dia, senyor jutge. Mira, veus? M'entens? I llavors un dia, allò parlant, mira, això de jutge, vale, sí, no ho sé. Va quedar com a dins, no? I em truca el secretari de l'Ajuntament, i esclar, en aquella època, eren a finals dels 80, bueno, no, finals dels 70. I esclar, les coses no estaven. I si et criden de l'Ajuntament, i em crida el senyor Bernet i em diu que, mira, ha plegat el jutge substitut, on vol ser? Dic, no, home, no. Dic, jo tinc feina, jo treballo. Diu, bueno, doncs si no vols fer-ho ja et trucaran del govern civil. Dic, on t'haig de firmar? Si me fan anar al govern civil. I així ens va començar. Vaig ser jutge substitut fins que en Narcís
va morir arrel d'aquesta mort i ja vaig entrar jo. I llavors cada 4 anys m'han elegit per majoria absoluta. Ja, al llarg d'aquests més de 40 anys hi ha hagut moments bons, entenc, però algun moment dolent també, no? Mira, t'ho diré, abans teníem molta feina, hi havia bars, desaucis, i esclar, quan fas un desauci que em va venir una parella d'uns 60 anys i em diuen no tenim ni matalàs per dormir a terra. Sí, clar, I tu què fas? I has de firmar i has de firmar per fer el fora. Per què? Perquè si no ho faig, llavors vaig en contra de la persona que és la propietària de la casa. I jo tinc que ser just. Clar, si tu no pagues, te'n vas. Aquests eren els... O un que devia molts calés, que et venia plorant, xato, jo no me'ls he gastat, te'ls has gastat tu. En contrapartida hi ha 2 coses per mi, les millors, que és en el registre. Una, fer un casament. És alegria. Exceptuant un casament que te l'explicaré. És alegria. Sí. Hi ha misteri, hi ha misteri. Sí. I 2, inscriure una criatura, que te'ls porten, sembla mentida, diuen que fan 50 centímetres i no, són petits així. I jo els veig i és que se m'hi en va. I dic, com que no els batejareu, ja els batejo jo com a portar-los a la societat. Al moment que jo firmo, estan dintre la societat, són una persona més. Tenen tots els deures i totes les obligacions de les persones. Aquests 2 casos són els que m'han agradat sempre. Jo quan estava al meu despatx i venia un per inscriure, sortia a veure la criatura i me'l mirava i parlava amb la mare i no sé, m'agradava perquè donava fe d'una persona que ja està dintre la societat, que ja és un de més. I això és el que m'agradava. El casament, que ens recordem. El casament, ara ve el casament. Resulta que tinc la parella davant, 50 i pico d'anys. No vull dir, no. Potser tirant més el pico amunt que el pico avall. Al moment que vaig a començar, ella diu, espera't, que no sé si em vull casar. Dic, com vulgui, anirem a dinar més aviat. Escolta'm, jo estic a l'altre cantó de la taula, el problema és vostre. S'ho queda rumiant i diu, sí, va, ens casem. Faig la cerimònia i llavors ella el crida amb un racó, no sé el que li va dir, però aquell home va plorar. Es veu que la nit anterior hi havia hagut sarau en aquella casa. És l'únic que m'han parat de dir no farem el casament de 1.500, és un tant per cent. L'estadística que no funciona. Entens? De 1.500. Home, en aquell moment, clar, devies quedar... Jo vaig quedar parat, em va sortir de dir, si no, ens anirem cap a dinar, perquè de la una cosa així. Déu-n'hi-do, Déu-n'hi-do. Ha sigut l'únic que m'he trobat. Ara, casos... jo crec que hi ha més d'un llibre, n'hi ha més d'un, de llibre no pot sortir, No, que amb la Marta em van fer un llibre i encara em podria fer un altre d'anècdotes, perquè és que l'am tant sempre hi ha alguna cosa per poder explicar. I, hem parlat del paper del jutge de pau. En el cas teu, Marta, tu ets policia local, a mesura del que ens puguis dir, entenc que també és una feina que demana la seva complicació. Sí, és una feina, jo que és bastant vocacional, és una cosa que l'objectiu principal per cadascun dels agents de policia és el fet d'ajudar la gent. És una cosa que és molt gratificant. Que jo crec que està una mica... No està molt ben vist, diguéssim, socialment, el paper de la policia en si. Fins que no hi ets a dins no saps ben bé tot el que fas. Des de fora, com a ciutadà, ho veus com una cosa que mai en tens prou, amb la feina que es fa, perquè o no estem al lloc sempre, o no estem a l'hora... Hi ha una queixa permanent que la policia no fa coses, no fem coses. Quan realment sí que en fa, jo, a mesura que conec, dono fe que sí. El tema és... Una cosa és que en els municipis que jo he treballat, hi hagi més o menys, o més recursos o menys recursos per cobrir més ciutadans, no? Feina n'hi ha moltíssima a tot arreu on treballes. A qualsevol poble hi ha molta feina policial a fer. I la policia no és només la feina que es veu al carrer. Majoritàriament, un 50% només de la feina que fem és porta'ns endins.
a cases, que són conflictes veïnals, no? De mediacions o problemes personals dels veïns, no? Que molta gent diu que no es veu la policia al carrer, no? I clar, possiblement perquè estem passem molt de temps a casa de la gent. I una cosa, no, sí, digues. El que ella diu que és vocacional, el nostre també. Jo ho tinc claríssim, que ja ho he plantejat, Si no, és evident, voluntària, o sigui, nosaltres ens agrada, a tots, pots preguntar a tots, a l'Albert, a tots, si no, no en seríem. Jo al principi, els primers anys, no cobràvem, com els polítics no cobraven. Te'n recordo, no. Bueno, i tampoc, a veure, no entrem en honoraris que no, són meravellosos. Però vull dir, si no diré entitat ni res. Al principi et deien tu, que és el que em van dir, tu de vale, ja està. I els regidors no cobraven, és ara que es cobra. I nosaltres cobrem, però és com una cosa simbòlica. Però és que jo, si em diessin avui, a partir d'ara no cobraràs, és igual, continuaria sent jutge. I jo i el 99% de jutges d'allà on sigui. I conciliacions en deu haver fet moltes també, entre veïns... Sí, però no. Ara ens volen fer entrar a la Generalitat a fer conciliacions. Jo hi estic en contra. I cada vegada que tenim unes reunions sóc el que aixeco la mà i estic en contra. I diré per què. Si dues persones estan enfrontades amb una cosa, ni que hi hagin 50 al voltant, baixaran del burro. No, això és veritat. El que passa que, clar, és veritat que els jutges de pau algunes vegades baixen. Sí, però no, perquè molt bé, un presenta la denúncia de conciliació. Arriba, aquest et diu que sí que vol parlar, l'altre diu, jo no vull parlar, posem sense evidència, arxivat. Si dels dos n'hi ha un que no vol, què hi faig jo? Jo em sembla que de tots els que he fet, un vaig arreglar, perquè resulta que feien una festa i el veí de davant li va pintar la porta del garatge. I el van veure. I llavors, esclar, aquest va haver que pagar i tot això, i es va venir a fer conciliació. Abans d'arribar a més. Abans d'arribar a Mataró i tot això, perquè sabien que a Mataró el troscarien de valent. És l'únic, els altres, sense evidència. No, si dues persones no es posen d'acord allà a la vorera, com vols que jo, per molt que jo els hi faci entendre, si n'hi ha un que diu no, al moment que un diu no, jo ja deixo de fer la conciliació. Ja no hi entro perquè dic, si em dius que no, és que no. També és cert que ara està una mica remogut, no? El tema del jutge de pau m'ha arribat a mi a nivell català, que hi ha hagut uns canvis administratius... Sí, no, a nivell nacional, a Espanya va sortir la llei 2 de l'1, perquè l'1 és festa, l'1 de gener és festa. El 2 de gener del 2025 que han canviat tota la llei. I una de les lleis és que ara nosaltres els jutges no casem. O sigui, ho fan els alcaldes... Ho fan els alcaldes, notaris i això. Però per un error d'una persona de Madrid que s'ho va descuidar. Déu-n'hi-do, també. I ara ho estan arreglant amb un real decret, però esclar... Perquè pugueu tornar a casar, entenc? Encara, de moment no. Ens diuen que molt aviat ja ho podrem tornar a fer, perquè és un error burocràtic. És el que heu fet més, pràcticament, pel que deies. Ho fèiem tots nosaltres. Sí, ara els ajuntaments estan que reboten, perquè dissabtes, diumenges, entre setmana. Nosaltres no, perquè com que nosaltres, ja et dic que és una feina que ens agrada, la fem a gust. Jo sóc feliç fer un casament. Veure dues persones que riuen, que s'estimen i es fan un petó, què més maco que això? És el meu pensament, i ho faig així. Doncs Déu-n'hi-do. Doncs amb aquesta última reflexió, moltes gràcies, Joaquim Forcada i Marta Cotolí, autors d'aquest llibre fantàstic, que no canso de recomanar-lo, que es diu Mort i misteri a Cabrils, cròniques del jutjat de pau i la policia local, i ho diem pels oients de Ràdio Cabrera de Mar i per les persones que ens vegin també a través del mitjà audiovisual de l'emissora municipal de Ràdio Cabrera de Mar, que poden comprar tant a Cabrils com a Vilassar de Mar. Recomanem encaridament que el llegeixin perquè és molt original i també ens dona una perspectiva que no estàvem acostumats. Moltes gràcies per la vostra feina i endavant. Gràcies a vosaltres. Moltes gràcies a vosaltres.